no sé que sigui llarg. Què tal? Com esteu? Decidir tu el que està bé i el que està malament. Això és molt d'avui dia. O pitjor, ni decidir, no decidir. No prendre decisions. És el gran drama del jovent d'avui, dels homes i dones d'avui, dels responsables, el perill de creure'ns que som nosaltres qui decidim el bé i el mal. El primer d'una multitud de germans. Ell, que els... No ens deixem atabalar o per grups de pressió o per manipulacions. Busquem la llei de Déu que està inscrita en els nostres cors i que si la recerquem amb perseverança, en la consciència, aquest lloc que és com un sagrari de la persona humana, ens serà revelat què vol Déu i com podem dur endavant.